Hola, soc Eudald Massana, viticultor. Portem 9 generacions aquí fent de pagès, sempre dins del món de la vinya. L'objectiu actual de la nostra família doncs, és poder comercialitzar els nostres productes per tot el món, importantíssim. Subirats, que és capital de la vinya, perquè és el municipi del Penedès que té més extensió de vinya i a més jo diria que poder més elaboradors. La gràcia dels elaboradors que estem aquí a Subirats som elaboradors relativament petits, amb un objectiu, intentar fer les coses molt ben fetes, és bàsic, crec que tenim tot tipus, la majoria estem treballant dins de l'agricultura ecològica i a més amb molts amb productes d'alta qualitat. Subirats, l'essència del Penedès. Vine quan vulguis.